Avui celebrem un fet que per la història de la cooperativa és cabdal. Ja sabem tots que aquest edifici el 1982 ens va caure i haver-lo pogut reconstruir i tenir les instal·lacions que tenim avui és un orgull per tots nosaltres. I per això creiem que havíem de fer aquest homenatge, aquest reconeixement a totes les persones que això van fer possible. Ho van fer possible en el seu moment, però al llarg d'aquests 40 anys i per molts més que en tinguem. Tenim aquí una placa, igual que en el seu moment vam fer un homenatge a les persones que van permetre reobrir la cooperativa després de tants anys de silenci i de clausura. Doncs avui hem fet una altra placa que ara anirem a inaugurar, també com a reconeixement a tots els socis i sòcies patrimonials. Estem molt ajudats, Jordi? Doncs no ho sé. D'aquest dia el farem al teatre i després ja sabeu que qui s'hagi apuntat i vulgui tenim el dinar també de celebració. Jo agraeixo molt la presència del Jordi Merlès, l'alcalde de Llorenç. També tenim aquí la presidenta i el vicepresident del centre. Us agraeixo molt la vostra presència. Entrem a dins i anem a començar l'acte. Benvinguts i benvingudes a la cooperativa. Volem agrair la vostra assistència a aquesta celebració i convidar-vos a gaudir-ne plegats. Avui ens retrobem per celebrar el 40è aniversari de la reconstrucció del nou edifici de la cooperativa. Volem que el record d'aquell capvespre plujós de gener, 14 de 1 de 1982, en el que un núvol de pols es va esvair, l'estructura de l'entitat sigui un esglaó més, cisellat i gravat en la memòria col·lectiva, però que no desllueixi l'esforç i la il·lusió que comportà vestir una nova seu. Ara veurem la projecció del vídeo, però abans permeteu-nos llegir la història que hi ha darrere d'aquest vídeo, que diu així. El 1982,
els meus pares van documentar amb la seva Super 8 un moment històric al nostre poble, Llorenç del Penedès, l'ensolsiada i posterior reconstrucció de la cooperativa, ateneu social i un dels motors culturals del municipi. 40 anys després, he recuperat el seu metratge i tanco el cercle amb un petit documental que s'emetrà aquest diumenge d'octubre en homenatge a totes les persones que van fer possible aixecar la nova seu de la cooperativa. Imagineu-vos la commoció i l'impacte que va causar als socis i sòcies a la població de Llorenç en general. Quan el que havia de ser només unes reformes per millorar el local es va convertir en la desaparició absoluta del mateix, deixant-los a tots orfes de la seva seu social. Els meus pares, que havien començat a enregistrar les obres del cafè amb la seva Super 8 de manera totalment amateur, es fan càrrec de la situació i decideixen continuar enregistrant en vídeo, quelcom inaudit en aquella època. Tot el procés fins a la reconstrucció. El que més goig em fa és aparèixer juntament amb ells durant els crèdits, cloent així aquest cercle, tot connectant amb el seu instint d'explicar històries amb les imatges, i que els va portar a documentar de manera totalment amateur i poc usual per l'època, amb fotografies i pel·lícula d'aquella fita. Descobrint també una mare creativa i valenta per empunyar la Super 8 enmig d'un món d'homes. Això ho ha escrit el Joaquim.
Fantàstic el vídeo. Felicitats, Quim. I la seva mare. Us demanem que els ulls espornejants d'aquell vespre s'omplin de guspires d'emoció cada vegada que gaudim d'una activitat al resguard d'aquestes parets, com a tribut a la fermesa dels homes i dones que ho van fer possible. Camins que ara s'esvaeixen, camins que hem de fer sols, camins vora les estrelles, camins que ara no hi són. Vam deixar-ho tot, el cor encès pel món, per les parets de l'amor sobre la pell. Érem dos ocells de foc sembrant tempestes. Ara som dos fills del sol, aquest desert. Mai no és massa tard per tornar a començar, per sortir a buscar el teu tresor. Camins, somnis i promeses, camins que ja són nous. Cal ressaltar la capacitat de resiliència de la nostra societat i dels seus associats, com feia avinent l'actual presidenta de la cooperativa, Rosa Giral, en la presentació del llibre del 55è aniversari de la reobertura. Us sobta potser aquest batibull de dates. Ara celebrem el 40è aniversari de la reconstrucció. Fa 3 anys festejàvem la reobertura i tot just el 2018 vam celebrar el centenari. Però és que la nostra història és un trajecte ple d'entrebancs i tanmateix un projecte de voluntats de preservar la nostra herència i alhora incorporar nous valors, nous reptes socials. En definitiva, tenim el convenciment de romandre. Voldríem fer palès cada instant, cada tram de la reconstrucció, pel que significa la lluita i la tenacitat. D'aquell mar de runa i pedres, traginades pels avantpassats dels socis i sòcies actuals a principi del segle XX, va desvetllar-se la força somorta del seu llegat per esperonar l'edificació d'una casa fonamentada en la cultura i en la vàlua de la seva gent. Els tràmits i les gestions van encadenar-se. Calia buscar solucions a nivell econòmic, tècnic i humà, i mà d'obra. El fet més remarcable, al nostre entendre, és que tot i no disposar de seu social, l'entitat va continuar organitzant actes en les dates més assenyalades. Cinema als baixos dels pisos de Cal Jaumet. Festa de Sant Joan al solar on s'havia d'edificar. Ball al carrer per la festa major. Això ens referma la certesa de que el patrimoni dels ateneus és la seva gent, el seu teixit social. El compromís de les sòcies i els socis de la cooperativa ha mantingut sempre dempeus l'entitat, tant en l'època del tancament, després de la Guerra Civil, com en de la reconstrucció.
Pas a pas, la nova seu s'aixecava singular. Primer el cafè, on ja hi vam celebrar el primer aniversari i l'ensolciada. Després prenia forma la sala. Al mateix temps, els anhels de les noves generacions s'uniren a les esperances dels socis grans. I aquest batec va eclosionar en una explosió d'entusiasme i de creativitat, els quals van fer emergir els grups folclòrics de l'entitat. Els Diables fou un dels primers grups a incorporar noies. Enguany també celebren el seu 40è aniversari. El Drac, els Gegants, Bernat i Beatriu i els Grallers, els grups de teatre, el patinatge sobre rodes, origen del Club Patí en actiu. I tot un reguitzell de noves seccions, caps grossos, banyetes, puntaires, que s'han creat durant aquests 40 anys. Aquesta celebració és sobretot un homenatge a totes les persones associades que van oferir el seu temps, el seu treball i els seus recursos per a complir el somni d'una nova seu. Creiem que la millor manera d'agrair-vos l'esforç és la promesa d'entrelligar les nostres mans per mantenir la vostra herència. Des de la continuïtat centenària de la cooperativa, encarem el futur amb la complicitat de totes i tots de preservar els valors estatutaris. Per un demà ple d'encerts, som la cooperativa. Ella em va estimar tant, jo me l'estimo encara. Plegats vam travessar una porta tancada. Ella, com us ho podré dir, era tot el meu món llavors, quan a la llar cremaven només paraules d'amor, paraules d'amor senzilles i tendres. No en sabíem més, teníem 15 anys, no havíem tingut massa temps per aprendre. Tot just despertàvem del son dels infants. En teníem prou amb 3 frases fetes que havíem après d'antics comedians, d'històries d'amor, somnis de poetes. No en sabíem més, teníem 15 anys. Seguidament, donem la paraula al senyor Jordi Marlès i Ribas, alcalde de Llorenç del Penedès. Moltes gràcies per cantar ella aquesta cançó. M'has recordat belles històries. Gràcies. Bé, després de tot el que s'ha vist, del que s'ha dit, han dit els presentadors, de la història que es palpa cada vegada que s'entra en aquesta casa, jo que vaig ser també president, perdoneu-me. No, tranquil. És un tema que jo crec que el tema de celebrar els aniversaris, siguin per reconstruccions, siguin per ensolciades, siguin per centenaris, jo crec que és bo i és recomanable, tant per nosaltres, pels socis, pels llorencencs i llorencenques, per tothom. És a dir, jo crec que s'ha de fer i s'ha de reivindicar i s'ha de celebrar aquests aniversaris. S'ha dit una mica tot
amb aquesta presentació, és a dir, l'ADN d'aquesta entitat és un ADN una mica complexa si analitzem tots els fets que l'han seguit o l'han perseguit al llarg de la seva història. Llavors, heu de seguir sent així, crec que és la bona línia de poder pertànyer al sentiment de pertinença a una entitat. Jo crec que aquest reconeixement és, poder arribar una mica tard, però s'ha fet en temps i forma. Jo crec que és un reconeixement que es fa amb tot el cor, amb tot el sentiment. Per tant, jo crec que heu d'estar orgullosos, hem d'estar orgullosos de pertànyer a aquesta entitat, de pertànyer a Llorenç i de seguir sent com som. Moltes gràcies i que tingueu molts èxits i molts encerts. Fora del guió vaig parlar amb la Rosa Maria. Hi ha un tema que quan es va donar la Creu de Sant Jordi el 2018, llavors amb el president era el Joan, vam quedar que faríem una placa i tot això. Llavors, clar, el tema de la pandèmia s'ha anat retrasant les coses i no hem trobat el moment per fer aquest lliurament. Si em permeteu, només vam fer una placa en reconeixement al centenari, que torna a ser un reconeixement molt reconegut, perquè és un esforç de tota una sèrie de generacions que al llarg dels anys han sabut mantenir aquesta flama de la cooperativa encesa. Demanaria a la presidenta que m'acompanyés perquè li faria entrega d'aquesta placa. Jordi, moltes gràcies per aquest reconeixement, per aquesta placa i en nom de la cooperativa. D'acord? Benvingut, senyor Batlle, benvinguda senyora presidenta del centre i vicepresident, i benvingudes totes les persones que avui ens acompanyeu en aquesta celebració del 40è aniversari de la reconstrucció de la cooperativa. Permeteu-me que excusi la presència del president de la Federació d'Ateneus de Catalunya, el senyor Pep Morella, que no ha pogut assistir per motius d'agenda a l'acte de reconeixement dels socis i sòcies patrimonials, però sí estarà entre nosaltres durant el dinar de celebració, on podrà dirigir-nos algunes paraules. Avui commemorem una fita que, juntament amb la de la fundació de la cooperativa el 1918, amb el nom inicial de Cooperativa Obrera La Farola, i la de la reobertura el 1964, després de 25 anys d'haver estat clausurada pel règim feixista o franquista, esdevé un punt d'inflexió en la història de la nostra entitat. El 14 de gener de 1982 es produeix un fet dramàtic, l'ensolciada de l'edifici de la cooperativa com a conseqüència de l'enderroc del vell cafè. D'una manera sobtada, havíem perdut la nostra casa, el punt de trobada dels socis i sòcies, que astorats veien com el somni col·lectiu s'esvaïa en una garberada de restes del que havia estat l'espai social. Semblava que la cooperativa havia arribat a la seva fi i algunes veus foranes vaticinaven la unió de les dues entitats culturals de Llorenç en una de sola, deixant enrere velles rivalitats. No va ser així. En el cor dels homes i dones de la cooperativa hi havia niat el coratge dels avantpassats, que els esperonava continuar el seu llegat. Si els fundadors havien aixecat amb l'esforç de tots l'antiga seu, també ells i elles se'n veien capaços. Els empenyia una força ancestral. El repte era colossal,
i demanava un esforç econòmic que només el compromís que neix de l'amor per un projecte social heretat feia possible la seva consecució. Va néixer la Comparativa d'avui, un edifici dotat d'una infraestructura magnífica que comprèn una diversitat d'espais que al llarg d'aquests 40 anys s'han anat vestint i millorant. Disposa de 4 sales polivalents, la del cinema-teatre, la gran sala del ball i pista de patinatge, la del centenari i la recent inaugurada sala jovent, a més d'un espaiós cafè amb una gran terrassa d'estiu i un altell rehabilitat. La reconstrucció de la nova seu va anar acompanyada d'un ressorgiment de l'esperit col·lectiu que abans de l'ensolsiada semblava dormit. Com ja s'ha dit, es creen els grups de cultura popular i noves seccions que cohesionaran el teixit associatiu. Grup ciclista, diables, drac, patinatge artístic, grallers, gegants, capgrossos, puntaires, ball de saló el diumenge. L'entitat viu una efervescència social de gran transcendència i suposa un camí de reconstrucció integral. Això va ser possible gràcies al sentiment moral del deure col·lectiu i al treball i la tenacitat de la nostra gent, els quals ens han permès arribar al que som avui, una entitat dinàmica que encara el futur amb optimisme. Avui, en aquesta sala del teatre que vam reconstruir fa 40 anys, ens reunim per retre un sincer homenatge i reconeixement a tots els socis i sòcies patrimonials que no van dubtar en contribuir amb el seu treball i econòmicament a la reconstrucció de l'edifici de la Comparativa. També a aquelles altres que anònimament van aportar la seva ajuda. Les imatges que hem vist al vídeo commemoratiu són part del testimoni històric d'aquesta proesa. Després del centenari, l'impuls social i cultural que va suposar es va iniciar des de la nova Junta, que li donava continuïtat, un projecte que tenia com a eix vertebrador les persones. La celebració del 55è aniversari de la reobertura amb la publicació del llibre des de la reobertura de la Comparativa el 1964 a 2019, una aproximació en imatges a la vida social de l'entitat, n'és un exemple. I l'acte d'avui també té aquesta finalitat. Elles són les protagonistes de la història concreta de la Comparativa. Elles són la riquesa de tota societat. Nosaltres, les dones i els homes de la Comparativa, amb la nostra actitud, som el que lliurement escollim ser i construïm junts el present i imaginem amb il·lusió el nostre futur. El 14 de gener de 1982 s'ha convertit en una efemèride que ens alliçona i ens recorda d'on venim, qui som i què volem ser. I és per això que la celebració d'avui pren tot el seu sentit. És un acte d'agraïment a les persones valentes que, malgrat les circumstàncies adverses, van saber lluitar pel que estimaven. Alguns es troben entre nosaltres, altres, malauradament, ja no hi són. Per totes elles, un fort aplaudiment. Gràcies, Rosa, com recupera't i torna, perquè ara passarem a fer l'acte de reconeixement pròpiament dit, d'entrega dels records commemoratius als 108 socis patrimonials, per diferents motius. No tots estan aquí, alguns tenen representant i els altres, a la Comparativa, ens encarregarem que arribi el record a la seva família o a casa seva. Teresa Baltasar Mercè, del Mas. Maria Carme Bertran Romagosa, de Cal Joaquim.
Joaquim Bertran Soler, de Cal Joaquim, de Cala Maria Almet. Isidre Borrell Colet, de Cal Toio. Isidre Borrell Ferrer, de Cal Toio. Joan Borrell Ferrer, de Cal Joan del Toio. Anton Bosque Ribas, de Cal Pere Bala. Joaquim Bujaldón Galindo, el Quim Bujaldón. Xavier Casals Andreu, de Cala Julieta. Enric Casals Bertran, de Cal Suc. Anton Casals Sadurní, de Cal Ton del Quildo. Joan Casals Sadurní, de Cal Joan del Quildo. Joan Castellví Manyer, de Cala Teresa de Cal Martí. Josep Catà Güell, de Cal Bizarro. Jaume Coll Colet, de Cal Núvol. Xavier Coll Ferrer, de Cal Marroig. Josep Coll Font, de Cal Núvol. Josep Coll Ferrer, de Cal Marroig. Salvador Coll Guas, de Cal Marroig. Ricard Colomer Torrents, de Cal Ricardo Colomer. Pau Douglas Sánchez, de Cal Pau Douglas. Jaume Domènech Guillem, de Cal Domènech. Rosa Fabregat Armengol, de la Farmàcia. Casimir Ferrer Soler, de Cal Casimiro. Josep Ferrer Soler, de Cal Casimiro. Joan Fontanals Camell, de Cal Fuster Carreter. Gabriel Fontanals Manyer, de Cal Josep del Telèfon. Albert Fontanals Massana, de Cal Soci. Maria Fontanals Massana, de Cal Soci.
d'anar als Pros, de cal Ramon del telèfon. Jaume de l'Imany Sicar, de cal Trullet. Anton Galofré Almodóvar, de cal Inés i el Ton. Josep Maria Galofré Soler, de cal Xample. Joaquim García Tena, de cal Joaquim García. Josep Giral Giner, de cal Giral. Joan Giral Pros, de cal Trosset. Rosa Maria Giral Pros, de cal Trosset. Joaquim García Rafeques, de cal Trosset. Joaquim Giral Rafeques, perdó, de cal Trosset. Josep Giral Rafeques, de cal Giral. Pere Guàs Ferrer, de la Grita. Joan Guàs Sonet, de cal Joan del Cuet. Josep Guàs Sonet, de cal Josep del Cuet. Anton Gené Rovira, de cal Pico. Alfons Lluc Sadurní, de cal Fonso. Carles Lombarte Centelles, de la Casa Roja. Heleni Manyer Palau, de cal Pubill Fuster. Joan Marques Guixens, de cal Canyís. Fernando Marín Lozano, de cal Fernando Marín. Antonio Marín Navarro, de cal Antonio Marín. Manolo Marín Navarro, de cal Manolo Marín. Manuel Marruecos Ruiz, de cal Manolo Marruecos. Tomàs Marruecos Ruiz, de cal Tomàs Marruecos. Àngel Martínez Gavilán, de cal Pep Jurat. Josep Mestre Benac, de cal Cirino. Joan Mestre Santó, de cal Santó. Joan Mestres Reventós, de cal Mà Gitana. Josep Mestre Sonet, de cal Cirino.
Eduard Miquel Montsec, de Cala Masia. Josep Mitjan Rafeques, de Cal Estavet. Tobias Montserrat Fontanals, de Cal Cuito. Josep Agustí Montserrat Rafeques, de Cal Pau Romangat. Maria Montserrat Rafeques, de Cal Pau Romangat. Josep Nogués Sicar, de Cal Nogués. Josep Nogués Catà, de Cal Nogués. Eusebi Urpí Gené, de Cal Sèrio. Eusebi Urpí Vallverdú, de Cal Sèrio. Montserrat Urpí Vallverdú, de Cal Sèrio. Josep Palau Gené, de Cal Estudiant. Joan Pros Miquel, de Cal Gervasi. Josep Pros Miquel, de Cal Xic Gervasi. Teresa Pros Montserrat, de Cal Joaquim Garcia. Montserrat Pros Urpí, de Cal Gervasi. Joan Rafeca Cendrós, de Cal Pont de la Mònica.
Miquel Rebella Palau, de Cala Cèlia. Antonio Rebollo Mota, de Cala Montse Giral. Lluís Rebollo Mota, de Cal Lluís Rebollo. Rafael Rebollo Mota, de Cal Canyís. Joan Ribas Figueres, de Cal Bala. Jordi Ribas Garriga, de Cal Novençà. Joaquim Ripollès López, de Cala Julieta. Pere Martí Romeu Vidal, de Cal Martí. Ferran Rovira Colet, de Cal Tom de la Mònica. Froilán Rovira Vives, dels Cuatro Vientos. Josep Sadurní Boret, de Cal Pastelero. Joan Sadurní Fontanals, de Cal Arruix. Magí Sadurní Fontanals, de Cal Arruix. Joan Sadurní Montserrat, de Cal Tomàs. Josep Sadurní Pros, de Cal Pep Jurat. Jacint Sadurní Rafeques, de Cal Cinto. Josep Sandró Gené, de Cal Pepito Sandrós. Josep Sicar Batet, de Cal Xic Viló. Ramon Sicar Batet, de Cal Xic Viló. Joan Sicar Soler, de Cal Joan Sicar. Josep Sicar Soler, de Cal Josep Sicar. Carles Silva Torrents, de Cal Francisco. Josep Solana Soler, de Cal Solanes. Jaume Sonet Domènech, de Cal Jaume Sabater. Joan Sonet Domènech, de Cal Joan Sonet. Montserrat Sonet Mestres, de Cal Jaume Sabater. Joan Ventosa Soler, de Cal Soler. Josep Ventosa Vinyes, de Cal Fuster. Jordi Vicente Galimany, de Cala Carmeta, el Ticarot. Josep Vicente Galimany, de Cala Carmeta, Ticarot. Francesc Vicente Giral, de Cal Cisco Ravella. Lluís Vicente Vicente, de Cala Carmeta, Ticarot. Anton Vinyes Caral, de Cal Tom Badó. I Albert Vinyes Gené, de Cal Tom Badó.
Bé, per concloure aquesta celebració, demanem als socis patrimonials que esteu aquí que pugeu a la sala del ball, ara quan acabem, per fer una foto conjunta de tots. I ara l'Aida, per cert, moltes gràcies, ho has fet molt bé, ens oferirà un darrer tema. Endavant, Aida. Quan has tocat el cel, sents a prop l'infern, camines sense fe, sense destí, sense saviesa, fugint del que no entens, fugint d'aquest present, pensant aquells anhels és l'única forma que tens de continuar. Tornarem a ser grans i tornarem quan sortim d'aquesta tempesta que amaguem rere rostre indiferent, però com ens fa sentir que hi tornarem. Trencar aquest desencert comença en un mateix. Tornem a les arrels dels somnis que ens van veure néixer. És temps de ser valents, és temps de ser conscients que cal cor i cervell i no volem perdre ningú en aquest camí. Tornarem a ser grans i tornarem quan sortim d'aquesta tempesta que amaguem rere rostre indiferent, però com ens fa sentir que hi tornarem. Rere els núvols hi ha un sol tan gran que mai ningú no podrà amagar. Rere els dubtes hi ha la veritat. Creu-me, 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 tenim futur. Qui se la sap que la pot cantar amb mi, Tornarem a ser grans i tornarem quan sortim d'aquesta tempesta que amaguem rere rostre indiferent, però com ens fa sentir que hi tornarem. Bé, moltes gràcies, Aida, ho has fet molt bé. No te'n vagis per això. Ara us volem fer saber que sabeu que dalt hi ha un bon dinar de fideuà. En queda una mica, qui es vulgui apuntar, hi ha lloc, només que ho sapigueu. I per l'Aida, de part de la casa, un senyor obsequi perquè és el que es mereix. Doncs fins aquí l'acte de celebració. Visca la cultura i visca la cooperativa!
Tenim entre nosaltres, ja us ho he dit abans, que ens vindria a participar de la nostra festa el senyor Josep Morella, millor dit, el president de la Federació d'Ateneus de Catalunya. I m'agradaria que ens digués algunes paraules. Li agraeixo moltíssim perquè sé que ha fet un gran esforç abans d'aquí ha estat a un altre lloc i ha fet tot el possible per arribar. I en aquest sentit crec que tots li hem d'agrair. No espereu. Bona tarda a totes i tots. No, un esforç no, és un plaer. I ja fa un moment ho estava comentant que el cotxe ja tinc la Llorenç del Penedès ja està memoritzat, perquè ja són diverses les vegades que he vingut. Evidentment em sento molt a gust, em trobo molt a gust aquí a Llorenç, amb tots vosaltres. Evidentment la fideuà estava molt bona, és a dir que felicitats, ho feu molt bé aquí a Llorenç. Important el que heu fet avui, celebrar el 40 aniversari, 40 anys de la reconstrucció de l'edifici. És molt important no només recordar-ho, sinó tal com ara comentàvem a la taula, anar-ho recordant entre 5 i 10 anys s'ha d'anar recordant i sobretot a les generacions que van pujant, aquest futur que va apretant, ho han de saber que les coses no es fan soles, que les coses les hem de valorar i un edifici com aquest, el plaer que teniu aquí a Llorenç del Penedès, que amb una població relativament petita, de 2.400, parlàvem d'uns 2.400 habitants, teniu no un, teniu 2 ateneus. I a més, tots 2 amb 2 presidentes. Això mereix un aplaudiment. 2 presidentes. Evidentment aquí ho heu normalitzat de carrer. Això ho teniu normalitzat i ho teniu per endavant. No m'extendré, senzillament voleu que sapigueu que el que feu, el que van fer les generacions que van aconseguir aixecar de mig tombat l'edifici, de dir, què fem, l'acabem de tombar, l'aixequem, com ho fem? No, arremanguem-nos, no? I tirem endavant, que heu fet i el que van fer va ser molt important, si no, no podria gaudir de tot el que teniu, perquè no tot ens ho ha de donar fet l'administració, sinó hem de ser la societat civil, la ciutadania de cada població, que sou els principals protagonistes, no són ni els alcaldes ni les alcaldesses, no, els protagonistes sou els ciutadans i les ciutadanes de cada municipi, que no se n'oblidin, que sou els que realment, i en aquest cas el teixit associatiu potent que teniu aquí a Llorenç, sou el motor, no només el motor, sou el motor, el cor, i m'atreviria a dir fins i tot el cervell de Llorenç del Penedès. Moltes felicitats, no m'allargo perquè si no el postre no arribarà i que no es desfaci. Moltes felicitats i a seguir treballant. No deixeu de treballar ni de donar recolzament a les presidentes ni a les juntes que tenen al costat. I si l'administració també els acompanyeu i també esteu al costat, ni davant ni darrere, al costat, doncs èxit assegurat. Moltes felicitats. Tothom està a punt de brindar? Brindem, doncs, pel passat, pel present i pel futur. El vi i el cava són de la Cooperativa Agrícola de Llorenç. Un agraïment a la cooperativa per al cava. Mirant al mar on vaig passar tants anys, l'enyoraré, el cobraré
potser cantaré. Va! El mar és blau, el mar és blau, el mar és calma i és tan pura. El mar és bo, el mar és blau, el mar és calma i és tan pura. Gràcies! Gràcies!